Mireu ben atents perquè la Paula sí que ha anat en un taller, una classe de sevillanes i ella ens l'ensenya, va. Doncs mira, Joan, nosaltres hem vingut a Art i Flamenc de Tarragona per a veure si ens poden fer una masterclass de 5 minutets i aprendre alguns passos de flamenc. Abans que tot tenim a la Txell. Explica'ns, quants anys fa que fas classe aquí? Doncs mira, que faig classe aquí 13, que dono classes 19, però amb el meu propi centre especialitzat en dansa espanyola 13. Perquè això mateix, la dansa espanyola no només és flamenc, sinó que també té altres vessants. Sí, té altres disciplines, la gent coneix les sevillanes més i pròpiament el flamenc, però té altres registres com l'escola bolera, la dansa estilitzada, sevillanes, que és el folklore pròpiament, i el flamenc, que és el que coneix més gent, amb molts registres, molts pals del flamenc. I vosaltres aquí com organitzeu les classes? Què els hi ensenyes als teus alumnes? Per exemple, una classe de flamenc. En una classe de flamenc comencem amb una part principal que fem braços, on ensenyem a moure les manetes i els braços, una part on fem tècnica de peus, perquè la gent tingui un calentament de peus per poder executar bé després els taconeos, el que la gent coneix de zapateado, els taconeos, i després fem una fase principal on expliquem uns passos que posem en un pal del flamenc. Comencem normalment amb pals més senzills, que després es poden fer molt complexes, però intentem que no sigui una classe a l'ús de muntar una coreografia i ja està, sinó que el que fem és una dinàmica de que entenguin el per què fan aquells passos. Veiem aquí els teus alumnes ja practicant i jo sincerament m'estic animant, així que ens podries ensenyar alguns passos. Per exemple, quin seria el primer pas bàsic que ens ensenyaràs? Com que el que t'ensenyaré és treballar per rumba, perquè la rumba és nostra, és de casa nostra, rumba catalana, el que més se sent a tot arreu, i hem de promoure la rumba catalana a tope, doncs t'ensenyaré uns quants passos, que són passos de tango, barquetes, i una miqueta de fer una miqueta de culete per fer-ho més graciós i com marxaríem, un acomiadament. Vale, perfecte. Quin seria el primer pas? Mira, el primer pas serien els pas de tangos. I els teus alumnes també ens seguiran ara, vale? Els alumnes ens seguiran estupendos. Ja veus que tinc gent de totes les edats, de tots els nivells, són una petita mostra de molta gent que ve al centre. O sigui que pot ballar tothom, Tothom pot vindre. Apte per a totes les edats. Per a totes les edats, tots els nivells, i perquè tots som diferents, no? Doncs tothom pot vindre. Doncs som-hi. Vinga, aquí tenim el pas de tango. Què fa? Al davant, al davant, al davant i al davant. I el costadet. Costadet, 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 costadet. I al darrere. Darrere, darrere, darrere i darrere. Perfecte. Això ho tenim. Ara què seguiria? Fem barques, ¿vale? Això fa una casa i rebota al darrere. 2, darrere. 3. Eso es. 4 més. 4. 3. 2. I 1. Com ho veus, això? Super ho veig. Ara mourem el culete. Vale. Vinga, culete 1, culete 2, culete 3, culete 4. I a l'esquerra. A l'altre costat. 2, 3, 4. Ara marxaríem i faríem davant, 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 pegaríem un cop, un cercle, m'espolso la cama i hasta luego Lucas. Aquest hasta luego Lucas el podem fer aquí o el podem fer aquí. Vale. Sí? I moviments de braços així ràpid, com seria? A dalt, a dalt, a dalt, a dalt, el mateix al davant, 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 davant. Ens quedarem aquí 4 i després farem les barquetes. Aquí al davant, ben amunt i el mateix al darrere i ben amunt. Sí, el culete s'aguantem. I això ara tot ho juntem i fem la part final. I fem la part final on fiquem la rumba, que ballarem una rumba del paret, i així ja tens un trosset. Doncs perfecte, jo et deixo que ens preparis la música. Estupendo. Tenim els alumnes preparats, que tenen moltes ganes. Jo també tinc moltes ganes d'endinsar-me en la rumba, en la dansa espanyola. Així que la Meritxell ja ens posa la música i ens hi sumem tots plegats. Cuando me piden que les toque rumba, como yo toco, dicen que todo rumbero que por ahí ya no camina, que no suena como hay que sonar, que conecta sangre fría, que no pone
Moltíssimes gràcies, Paula. En aquest cas, dansa